És una injustícia! Sí, no pot ser que Menorca no tingui un himne. Això és com picar el pinyol i no pensar en tu, meu panya. Ha de ser un himne col·lectiu, democràtic. Agafarem una cançó i obligarem els menorquins a cantar-la! Sí! Hem d'agafar un símbol de les Illes Balears i li hem de posar una música aferradissa! Ja ho tinc. Podria fer així. La balanguera, ai, com m'agrada, la balanquió. Perfecte, mai s'havia sintetitzat també un concepte en poques paraules. I si agafam un cantant d'aquests que transmeten, d'aquests que quan canten sembla que s'hagin de morir. On en es van? I de que ho cantin Cris Juanico. Si volen qualcun modernillo, telefonem a Torito. Perdoneu, però és que sentir aquest nom i pareix que el dimoni m'ha endut. És que li tinc una tírria. I haurem de pagar drets a Xesgai. Ja sabeu que no m'agrada fer pactes amb altres grups subversius. Bé, i no el podem fer nosaltres de zero, sense una música ja existent. Quina paresa. Però tu saps enfeinada que du? I ensenya-li a un productor, vés a l'estudi, grava-la, fes un MySpace. I vés a buscar Ana Maria del Mar Bonet i que faci així una versió com més popular. Això, per ventura teniu raó. A Menorca no en necessiten d'himne. I si no, que facin com sempre i copiïn els mallorquins. I tanmateix el que podríem fer és carregar-li mort en Torito i així el tenim entre nosaltres. Que no és de difícil la vida de terrorista.